És un intermezzo d'una òpera que es titula Manon Lescaut de Puccini. Està basada en l'obra, en una novel·la de l'abate Prevost, que va tenir molt d'èxit a la seva època, i Puccini estava, volia fer aquesta òpera, el seu editor Ricordi li deia no, ja n'hi ha una altra, hi havia una de Massenet, inclús una altra prèvia a la seva, i li va dir ja està feta, però de fet el mateix editor li va dir no, aquesta dona se mereix tenir amants i més d'una. Realment el personatge és un personatge molt fort, és una persona molt interessada en els béns materials, que poden moltes vegades per damunt del seu amor, això la fa molt infeliç al llarg de la vida i té un final tràgic. I després, a continuació, per contrast, farem una ària de Romeo i Julieta que es titula Jeva Vibra, que és tot el contrari, és una alegria de viure, és una primera festa per un adolescent, l'alcohol havia d'estar present, no sé si el toca o no el toques, moltes vegades se fa amb una copa en la mà aquesta ària, i és aquest disfrutar aquests moments que no sap, que no havia experimentat mai, una alegria, s'acaba d'enamorar, acaba de veure en Romeu i canta aquesta ària que és efervescent, completament escolta.